pa amb tomàquet, pernil salat, vi i aigua, entre altres. Com ja és tradició, l'Associació de Jubilats de Vandellòs va organitzar un any més el berenar de dijous gras. D'aquesta manera, unes 160 persones van compartir una estona plegats la tarda del passat diumenge 4 de març en la 14a edició d'aquest berenar. Així, tot i que aquest diumenge no era dijous gras, l'Associació de Jubilats de Vandellòs ho va celebrar, ja que és una tradició de fa molts anys on hi participen molts veïns. Aquest berenar estava obert a gent de tot el municipi i va comptar amb l'assistència de l'alcalde de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, Alfons García, acompanyat per altres regidors del govern, així com de l'oposició. Avui celebrem el dijous gras, que va ser uns dies atrás, però com que no es va poder celebrar, doncs ho aplacem avui. Són diverses menjades que es fan al llarg de l'any per reunir-nos i trobar-nos tots un rato i passar-ho bé. Així doncs, el berenar s'emmarca dintre els actes que l'Associació de Jubilats i Pensionistes de Vandellòs organitza durant l'any per tal que tots els socis puguin celebrar junts moltes de les festivitats que marca el calendari.